Després de l'obligada aturada pel confinament i durant les setmanes posteriors, l'Ajuntament de Porqueres ha reprès les visites guiades a Cantista, la casa de taller del polifacètic artista Carles Fontserè. El consistori, de fet, es mostra satisfet perquè, malgrat tot, la pandèmia no ha impedit que tiri endavant el conveni amb la Generalitat signat a finals de febrer per difondre la figura i el llegat de Fontserè. Bé, aquí doncs, hem de trencar una llança a favor de la Generalitat i especialment doncs, amb en Joan Manel Rueda, perquè vam signar el conveni abans de la pandèmia i realment doncs, per Porqueres va ser una sort perquè això ha continuat funcionant. Tot i que hem hagut de parar l'activitat, doncs sí que la Generalitat s'ha involucrat. Fins i tot la setmana passada, si no ho dic malament, o fa 15 dies, encara vam fer una reunió de seguiment. La implicació del govern català és total i en la reunió de seguiment celebrada fa només uns dies es va refermar el full de ruta per poder dur a terme les actuacions que la Generalitat es va comprometre a impulsar per millorar tot el conjunt de Cantista. D'una banda hi ha el fitament de la finca i de l'altra obres de manteniment diverses, essent la més important la que afectaria el teulat, ja que el pas del temps ha provocat la degradació d'alguns elements. Al mateix temps, les dues parts treballen per resituar en el calendari la presentació pública de l'acord prevista pel mes de maig passat. Mentrestant, s'han començat a reprendre, com dèiem, les visites guiades a la casa taller de Carles Fontserè, que ja es feien abans de la pandèmia, ara amb totes les mesures de seguretat i d'higiene. Però sí que les visites guiades a aquests grups reduïts, per dir-ho d'una manera, doncs ja s'estan portant a terme i, a més, doncs, amb la neteja i adequació de l'espai. Per tant, com a Ajuntament també molt contents i, sobretot, aquí felicitar doncs, a la Generalitat i agrair doncs, aquest compromís adquirit abans de Covid i que realment doncs, l'han mantingut i agraït. Precisament la propera visita guiada programada es farà aquest proper dissabte 8 d'agost a les 7 de la tarda. Per assistir-hi s'ha de fer reserva prèvia a la Biblioteca de Porqueres. El cost és de 4 euros amb tarifa completa i de 2 euros amb tarifa reduïda.